Bon dia a tothom. Sigueu benvinguts a la constitució de l'Ajuntament de l'Horta del Vallès, el mandat 2023-2027. Us prego i preguem que els mòbils estigueu apagats i davant d'una sessió tan solemne com aquesta, que per l'Ajuntament és molt important, perquè anem a procedir primer a prendre possessió del càrrec dels nous regidors i després a l'elecció de l'alcalde, doncs preguem també el respecte necessari aquí, en aquesta sala, que és la sala dels representants del poble de la Roca del Vallès. I és la sala, per tant, on la voluntat del poble, expressada en les votacions, en les últimes votacions, doncs pren la paraula i pren les decisions oportunes i les prendrà durant aquests 4 anys. Segur que tothom doncs, mantindrem aquest respecte necessari. Anem a iniciar la sessió. I, per part meva, només explicar-vos què és el que farem. Com ja he dit abans, el que farem aquí, fonamentalment, és, primer, constituir una mesa d'edat, que és la que presidirà la corporació, aquesta sessió fins que no sigui escollit el nou alcalde o alcaldessa. Aquesta mesa d'edat estarà formada per el regidor que té més experiència en aquesta vida i, en aquest cas, la regidora més jove. El més experimentat serà el que presidirà la més edat i la més jove serà la seva vocal. Un cop constituïda la més edat, faig constar que totes les credencials dels regidors han estat rebudes per part de la Junta Electoral i així s'ha fet conèixer i el president de la més edat n'és coneixedor i per tant s'ha comprovat. Atès que totes les credencials ja han estat, per tant, comprovades i no hi ha cap impediment perquè els regidors puguin prendre possessió del seu càrrec, es procedirà precisament a la jura o promesa del càrrec de regidor per mitjà de la fórmula legalment prevista. Un cop fet això, passarem a l'última part de la sessió, que és l'elecció de l'alcalde o alcaldessa de la Roca del Vallès, de l'Ajuntament de la Roca del Vallès, per aquest nou mandat 2023-2027. Passem, doncs, a la Constitució de la Mesa d'Edat, i en aquest sentit crido al senyor Dani Martí, que és el president de la Mesa, perquè abans d'exercir com a president de la Mesa, doncs haurà de prendre possessió del càrrec. Per tant, li formulo la pregunta legalment prevista. Senyor Martín, jureu, prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Roca del Vallès, en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Por imperativo legal, sí, prometo. Perfecte. Ja pot seure aquí per encapçalar la sessió i ara cridaré a la vocal de la mesa d'edat, la senyora Raquel Vilar de Bo. Senyora Vilar de Bo, jureu, prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions a càrrec del regidor, del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Roca del Vallès, en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Prometo per imperatiu legal. Ja pot prendre llavors el seu lloc a la mesa d'edat i per part meva, doncs a partir d'aquí, presideix la... Sí? Como veis, no soy el que tiene más experiencia, soy el más viejo. A ver, como ha explicado Tony, es un plenario que está muy reglamentado, que es muy estructurado y demás, y que al final tenemos que acabar con la elección de alcalde o alcaldesa. ¿Vale? Como ha dicho también Tony, el papel que me toca jugar a mí es por ser el más viejo, que ya es triste, ¿no? Que te elijan para algo por ser el más viejo. Vale, a partir de ahora empezaremos a llamar a cada uno por parte de la que sí, que es la más joven de todo el plenario, a todos los electos, para que juren o prometan el cargo. Como ha dicho Tony, ya hemos comprobado que todos los concejales electos
no están cumpliendo lo que nos establece la ley orgánica del régimen electoral, de que no existe incompatibilidad ni nada parecido, y por lo tanto, de acuerdo con lo que nos establece el artículo 108 de dicha ley, podemos pasar a que cada uno de los concejales tomen posesión de su cargo. Raquel irá llamando uno a uno a todos y a partir de aquí intentaremos que sea lo más rápido posible. Raquel, por favor. Doncs en primer lloc cridem a David Martínez Fígols. Bon dia. Ay, perdona, David, es que he perdido el... Espera, no nos pongamos. No, si no es que no. Jura o prometa... Vale. Espera, que el paper també falta. Per què? No, este no. Això i això. Vale. Todo el mundo sabe que una de las cosas que hago es que no sé enfocar las gafas y, por lo tanto, leer es muy complicado para mí. Vale, a ver, David Martínez Fígols. Bueno. Dice, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Lo juro. ¿Puede tomar posesión? Ya está. No puede ser. Sí. A ver, oye, por favor, intentemos lo que ha dicho el secretario, que es comportarnos. Es un pleno que es muy, muy formal, es un pleno donde estamos todos los electos y debemos de intentar respetar todas las ideas que concurren en una elección, que en teoría todas las ideas son democráticas. Nos gusten o no nos gusten. Todos los partidos que se presentan a unas elecciones, en teoría, cumplen la Constitución, que es lo que nos establece la potestad o no de podernos presentar a unas elecciones. Gracias. Por favor, Raquel. En segon lloc, cridem al senyor Joan Navarro Rovira. Buenos días, Joan. Señor Joan Navarro Rovira. ¿Juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y el respeto y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Sí, prometo. Puedes tomar. Gracias. Seguidament, el senyor Jordi Fortí Gurgui. Buen día, Jordi. Señor Jordi Fortí Gurgui, dice, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de regidor del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y Estatuto de Autonomía de Cataluña? Sí, prometo. Ya puedes tomar posición, Jordi. Ara, el senyor Xavier del Villar Berenguel. Xavi, buen día. Señor Xavier del Villar y Berenguer, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Ho prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Ja, pues, torna el president. La següent és la senyora Yolanda Guarino Simicó. Buenos días, Yolanda.
dia. Señora Yolanda Guarinos y Mico, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Sí, per imperatiu legal prometo. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la Constitució d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. En següent lloc, el senyor Albert Gili Gutiérrez. Buen día, Albert. Señor Albert Gil y Gutiérrez, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Ho prometo per imperatiu legal i per l'expressió democràtica de la voluntat de la ciutadania, manifesto el meu ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Ara la senyora Immaculada Cortés Rubio. Buen día, Inma. Señora Inmaculada Cortés Rubio, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Sí, prometo. Ya puesto, vamos. Señor Julio Caña Fernández. Buen día, Julio. Señor Julio Caña Fernández, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y Estatuto de Autonomía de Cataluña? Sí, prometo. Pues toma posesión, Julio. Señora Emilia Sánchez Cortés Lorente. Buen día, Inma. Perdón. Señora Emilia Sánchez Cortés Lorente, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Sí, sí, prometo. Puedes tomar posesión, ¿no? Señor Francisco García Lorenzana. Buen día, Francisco. Señor Francisco García Lorenzana, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Sí, prometo. Puedes tomar posesión. Señora Marta Pi Macias. Oh, Dios. Se podía haber sentado aquí, pobrecita. Potser t'haurien de baixar, no? És que l'han puesto para el dedo. Buenos días. Señora Marta Pi Macías, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Ho prometo per imperatiu legal i sotmès a la voluntat de roquerols i roqueroles per treballar pel benestar, la igualtat i la justícia social del nostre poble. Pots tomar possessió.
Senyora Míriam Escalona Castilla. Bon dia. Señora Miriam Escalona Castilla, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Sí, prometo por imperativo legal. Pues esto no pasa. Señor Raúl Cano Corbera. Buenos días. Señor Raúl Cano Corbera, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de regidor del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Prometo para imperativo legal. Puede tomar posesión. Señor Daniel Valls Alsina. Buen día. Señor Daniel Valls Alsina, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente con las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Ho prometo per imperatiu legal, amb el compromís de treballar per millorar el nostre poble i defensar la llibertat de Catalunya. Senyora Marta Pujol Armengol. Bájalo, Marta. Buenos días. Señora Marta Pujol y Armengol, ¿juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de la Roca del Vallés con lealtad al rey y respetar y hacer respetar la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Podes tomar posesión. Bueno, una vez que ya todos los concejales electos han tomado juramento, promesa de su cargo y por lo tanto ya hemos constituido el plenario tal cual nos ordena la ley, pasaremos a elegir el alcalde en votación en urna, como nos establece el artículo 196 de la Ley Orgánica de Régimen General. Señor secretario, por favor. Sí, moltes gràcies, senyor president. Faré lectura de l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que és la que regula com es fa l'elecció de l'alcalde. Segons aquest article, en la mateixa sessió de Constitució de la Corporació es procedeix a l'elecció de l'alcalde d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves llistes corresponents. Si algun d'ells obté majoria absoluta dels vots de regidors, es proclama electe. És a dir, només hi ha una votació i aquesta votació sortirà escollit el candidat que obtingui la majoria absoluta, que està en 9 vots favorables. Si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut un nombre de vots populars més alt en el municipi corresponent. En el cas de la Roca del Vallès, la llista més votada va ser la llista que encapçala la senyora Marta Pujol per Junts. D'acord amb aquest article assenyalat, poden ser candidats al càrrec de l'alcalde de l'Ajuntament de la Roca del Vallès els regidors que encapçalin les llistes de les candidatures presentades i, per tant, d'acord amb aquest article, començaré a preguntar a cadascú de les llistes si presenta la seva candidatura a l'alcaldia. En aquest sentit, començaré per la llista menys votada i acabaré per la llista més votada. Ara m'adreçaré a la candidatura de Vox. Presenta la seva candidatura a l'alcaldia? D'acord, gràcies. M'adreço a la candidatura de la Roca en Comú, Confluència. Presenta la seva candidatura a l'alcaldia? No. M'adreço ara a la candidatura de la Roca. Presenta la seva candidatura a l'alcaldia? No. M'adreço ara a la candidatura d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. Presenta la seva candidatura a l'alcaldia? No.
M'adreço ara a la candidatura del Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura del Progrés. Presenta la seva candidatura a l'alcaldia? No. M'adreço ara a la candidatura de Junts per la Roca, Compromís Municipal. Presenta la seva candidatura a l'alcaldia? Sí. Moltes gràcies. Queden proclamades les següents candidatures. La candidatura del senyor Martínez per Vox i la candidatura de la senyora Marta Pujol per Junts per la Roca, Compromís Municipal. Gracias, señor secretario. Por favor. Gracias, señor secretario. Una vez que ya quedan proclamadas las dos candidaturas, a todos los concejales comprobemos que tenemos todas las papeletas para poder votar de todos los candidatos y que además disponemos de una en blanco para realizar la votación. A partir de este momento procederemos a la votación en urna y secreta, que irá llamando por orden ascendente mi activa secretaria, Raquel, e iremos votando. Por favor, Raquel. Señor David Martínez, ay, perdón. Señor David Martínez Fígols. ¿Dónde está? ¿Te puedo pegar con ella? Senyor Joan Navarro Rovira, amb el sobre. Secretari, és obligatori fer-ho amb el sobre? Perdó? És obligatori fer-ho amb el sobre? Sí, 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 sí. Doncs entenc que vostè haurà de dir el que és aquest nul, aquest vot, perdó, si és nul. No l'ha ficada en el sobre? Ostres. Ah, no l'he fijat. Ja pots venir, Joan, ja. La veritat és que no m'havia adonat. No, sisplau, posin les papeletes dins del sobre. Perquè si no, s'anul·les. És que fent això perquè la votació és secreta. Per això fem la crida a cadascun dels regidors i per això tenen els sobres. Ho sento. No sé, Joan. No sé, secretario. Abrimos la urna y volvemos a iniciar la votación. Toni. Ja veo que no és una decisió molt popular, Toni, tu decides. És que en principi es vota només una vegada. Què ha dit? Seguimos entonces y la votació serà válida. Joan, por favor. Gràcies. Senyor Jordi Fortí Gurgui. Venga, Jordi, con garbo. Senyor Xavier del Villar Benguel. Senyora Yolanda Guarinos i Micó. Senyor Albert Gili Gutiérrez. Senyora Immaculada Cortés i Rubio. Senyor Julio Caña Fernández. No pienso dar toda la vuelta. Senyora Emilia Sánchez Cortés Lorente. Tú sí que te hagan una foto. A mí ya me tiene muy vista. Senyor Francisco García Lorenzana. La Marta, no le quiero acostar a la hora, ¿no? No, que te la vuelta, no te preocupes. Sí, acostar-li la... Espera, que t'acostem. Senyora Marta Pi Macia. Espera, Macias, perdó. Se acercas tú. Sí, tú mismo. Esto, Toni, luego lo invalidará, ya lo verás. Senyora Míriam Escalona Castilla. Senyor Raúl Cano Corbera. Senyor Daniel Valls i Alzina.
Senyora Marta Pujol Armengol. T'equivoques, Marta. Vale, una vez que ya han votado todos los miembros del plenario, excepto la mesa de edad, vota Raquel y después me tocará a mí. Pero yo no pienso dar la vuelta, aviso. Eso te da ser el presidente. Evidentemente, por 2 minutos. Muy bien. Ay, me toca a mí. Me toca a él. Señor presidente. Bueno, y ahora me toca votar a mí. Vale, ahora pasamos a abrir la urna. Secretario, por favor. Aquí no hay sitio, Tony. La abrimos ahí. Raquel. Nervios, Marta. En blanc. Marta Pujol Armengol. En blanc. Marta Pujol Armengol. Marta Pujol Armengol. Marta Pujol Armengol. Marta Pujol Armengol. En blanc. En blanc. Marta Pujol Armengol. En blanc. En blanc. En blanc. ¿Qué ha sido? Este es nulo, ¿no, Toni? En blanc. En blanc. En blanc. Nul. Vale, el 10 en blanc, un nul. Sí. A veure, queda proclamada. I 6, Marta Pujol Armengol. Marta Pujol i Armengol, alcaldessa. Siendo la lista más votada, queda proclamada primera alcaldesa del municipio de La Roca del Vallès. Esperar que ara hay que darle un porrazo. Seguidament li faré la pregunta per prendre possessió del càrrec d'alcaldessa. No, pot ser-ho allà mateix, si vols. Ahora le entregaremos el símbolo que representa el haber sido... Un momentet, que li faig, que ha de prendre possessió del càrrec. Otra vez. I després li donarem la mà. ¿Cuántas veces va a prometer? 20. Serà que no ho has fet vegades. Senyora Marta Pujol, jureu, prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de La Roca del Vallès, en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Doncs ara sí que ha pres possessió com a càrrec i el senyor president de la mesa d'edat li pot donar la vara. Gràcies.
Ahora le entregaremos lo que representa el símbolo del que es la primera ciudadana del municipio y que a partir de este momento tiene la responsabilidad de velar por lo mejor para nuestro municipio y tomar las decisiones que sean las más buenas para todos y esperemos que a partir de ahora eso sea lo que haga. Felicidades, Marta, y lo que no entenderé, Tony, es lo de jurar tantas veces. Aquesta vara és vostra i sou vosaltres que per voluntat popular voleu que aquests 4 anys la porti jo. Us asseguro que ho faré amb molt honor i amb molta humilitat i que treballaré molt, molt, molt perquè aquest poble sigui un poble millor. Gràcies. Bé, ara m'agradaria donar la paraula a tots els caps de llista de les diferents partits polítics que estan en aquest plenari i després passaré jo a fer el discurs d'investidura. Gràcies. David. Hola, bon dia. Abans que res, enhorabona, Marta, i al nou grup que regirà l'Ajuntament. Jo només dic que, encara que no ho sembli, també estic aquí per voluntat popular i serviré els principis del meu partit amb la màxima dignitat, també amb el màxim respecte institucional. Evidentment l'oposició haurà de ser ferma, però ho farem amb la màxima educació, amb la mà estesa. Segurament hi haurà coses que ens podrem entendre en l'àmbit, no ho sé, aquí hi ha moltes esquerres, hi ha algunes dretes, àmbits de seguretat, àmbits de promoció econòmica, és possible que ens puguem entendre. Jo estic absolutament disposat i que sapigueu que ho faré amb tot el respecte, però amb la màxima fermesa. Gràcies i bon dia. Jordi. Molt bé, llegiré el que hem preparat per part d'Ara a la Roca, que és molt senzill i molt ràpid. Primer de tot, dir-vos que avui és el teu dia, alcaldessa. Per tant, moltes felicitats i molta sort en aquesta nova etapa, tant a tu com a les altres 5 membres d'aquest govern. Per tant, us desitgem el millor per part nostra. Segur que nosaltres, com a la resta dels 11 integrants que estarem a l'oposició, ens trobareu en allà amb tot allò que sigui bo i positiu pel poble. Seguidament volíem agrair, com no podia ser d'una altra manera, l'entrega, la dedicació i la generositat prestada per tots els regidors, regidores i per l'alcalde sortint. Per tant, donar-vos les gràcies per tots aquests 4 anys i per tot l'esforç i tot el treball que heu realitzat al capdavant. Dit això, el nostre vot d'avui ha estat en blanc perquè no hem rebut cap proposta seriosa, formal, coherent, com per votar a favor d'algú o d'altre. Tot i això, d'aquests dies també n'hem tret l'aprenentatge de conèixer-nos una mica més, tots plegats. Ara a la Roca fa tot just 4 mesos que vàrem néixer, tot just 4 mesos, i ens sentim molt afortunats d'haver aconseguit fer un partit, formar una llista i haver-nos fins i tot presentat a les eleccions municipals, on a més hem rebut l'escalfor de 486 persones que ens han votat i ens han donat la seva confiança. Xifres que ens donen una fita no aconseguida en aquestes eleccions, ja que avui tant el Joan com jo hem agafat l'acte de regidors i de prendre la responsabilitat, com ara la Roca, d'intentar portar tot aquell treball i tot aquell esforç des de l'oposició a terme pel benestar de tota la gent del municipi. No tan sols d'aquests 486 vots, sinó de tothom que viu en aquest poble. Evidentment que tot això no hagués estat possible sense la gent que des del primer dia va creure, es va sumar i ens va fer que aquest projecte independent i de caire local pogués tenir el recorregut que té. És per això que en els primers que se'ls ha donat les gràcies és als 17 membres de la llista, a les seves famílies, a les amistats i a tothom que ha pogut fer possible aquest projecte, passar-lo d'un somni fet realitat en un temps rècord. Aleshores, a partir d'aquí, ara comencem a caminar també dins de l'Ajuntament
i esperem i desitgem que l'objectiu de treballar amb la millora del benestar pugui ser factible en aquests propers 4 anys. Torno a reiterar l'enhorabona i gràcies a tothom que ha vingut aquí a aquest dia tan somiat. Gràcies, Jordi. Perdoneu que amb el Dani hem tingut una relació tan estreta en aquest moment que no li he donat la paraula i li tocava després del David. Perdona, Dani. Buenos días. Hoy es el día que más me toca hablar. Marta ya ha empezado mal. Ya ha empezado reprimiendo a una de las minorías del plenario y, por lo tanto, no empezamos bien. Primero, evidentemente, felicitar a Marta. Reitero que tenemos que felicitarnos todos, ¿no? Es la primera alcaldesa que va a tener nuestro municipio y, por lo tanto, digamos que nos normalizamos con el resto de municipios del territorio. Felicidades a Marta, una vez más. Felicidades a todos los componentes de la lista por el trabajo realizado y demás, porque unas elecciones no los hace solo una persona, sino que lo hace un equipo, eso lo sabemos todos los que estamos aquí. Y a partir de ahora empieza lo peor, que es el trabajo, es el día a día, es el poder llevar adelante lo mejor para nuestro municipio, conseguir que la Roca salga de donde estamos. Tenemos muchas carencias y tenemos que todos juntos del plenario intentar sacar lo mejor posible de cada uno de nosotros para intentar que nuestro pueblo adelante. Es una tarea ardua y yo creo que ya no hemos empezado muy bien porque Junts per la Roca no ha sido capaz de conseguir 9 concejales para obtener una mayoría. Espero que en un tiempo lo más breve posible este plenario esté compuesto por un gobierno municipal que tenga 9 o más miembros dentro del gobierno. A partir de ahora empieza un trabajo muy complicado y muy complejo, que es el día a día con 6 concejales. Eso es muy, muy complicado. Aquí solo ha pasado una vez, que fue, si no recuerdo mal, me falla la memoria, pero Paco ya me rectificará en su momento, que fue con el mandato del año 2003-2007, donde empezó un gobierno de PSC con una minoría en gobierno, pero que obtuvo una mayoría en la votación de plenario. Marta, te espera un trabajo que es conseguir esa mayoría. Nosotros, como La Roca en Comú, y antes como Iniciativa per Catalunya Verds, siempre hemos intentado trabajar por lo mejor para nuestro municipio. Y eso es lo que ofrecemos a Junts y al resto del plenario. Trabajar por lo mejor para nuestro municipio, con lealtad, con fidelidad, a todo lo que podamos pactar. Habrá cosas que no nos pondremos de acuerdo, pero bueno, para eso somos partidos distintos. Si estuviéramos al 100% de acuerdo en todo, significaríamos que tendríamos que estar todos en el mismo partido. Reiteramos nuestra lealtad a un proyecto, sobre todo nuestra lealtad al pueblo de La Roca del Vallés, y a partir de ahora, tres palabras que son muy sencillas, que son trabajo, trabajo y trabajo. Y eso es lo que nos toca a todos. Salud y República. Albert, si vols dir unes paraules, el xat. Avui parlaré jo en nom d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bon dia a tothom, autoritats, personal de l'Ajuntament, públic que ens acompanya. Certament avui serà un dia on serà complicat per tothom gestionar les emocions. Per una banda, i en primer lloc, felicitem a l'alcaldessa per assolir el seu objectiu de poder rebre avui la vara del nostre municipi. Aquest èxit personal queda ben segur que és molt celebrat per una part del nostre poble. Des d'Esquerra Republicana posem el focus en els èxits col·lectius i no pas els èxits personals. I d'aquí rau la nostra preocupació. La fragmentació d'aquest plenari i la complexitat de teixir majories sòlides per governar en els propers 4 anys fa que el proper mandat sigui ple d'incògnites i d'incerteses. La seva solitud per governar ens ha de fer reflexionar a tots plegats per entendre com hem arribat fins a aquest punt. Aprofitem la benentesa també per donar la benvinguda a tots els regidors i regidores que seuen per primera vegada en aquest modest però respectuós hemicicle.
alhora que volem lamentar l'entrada de l'extrema dreta al nostre plenari municipal. El nostre municipi té per davant 4 anys molt importants on s'hauran d'afrontar grans reptes i prendre decisions complexes que ens afectaran a cadascun de nosaltres com a veïns i veïnes. Ens preocupa veure que aquests anys tan importants pel futur del nostre municipi s'afrontaran amb un govern feble, amb una minoria molt dèbil, i això ens preocupa profundament. Des d'Esquerra Republicana afrontem aquest nou mandat des de fora del govern municipal, una posició que no és nova per al nostre grup local. I tal com hem fet en les ocasions que ens han precedit, aquesta serà una oposició lleial, responsable, constructiva i alhora contundent i ferma. Per responsabilitat amb el nostre càrrec i per respecte a totes les persones del nostre municipi, tant les que ens han fet confiança com les que no ho han fet, així ha de ser. I mantindrem intactes els nostres ideals republicans i el nostre projecte de poble, perquè creiem fermament que és el millor per tots. I per tant, les nostres decisions aniran de la mà d'aquests ideals i dels compromisos que tenim amb els roquerols i roqueroles. Des del grup municipal d'Esquerra Republicana seguirem lluitant i seguirem treballant incansablement pel poble que estimem des d'on ens pertoca en aquests moments. La nostra feina al govern municipal els darrers 8 anys ens obliga a estar atents i vetllar per tots aquells projectes que hem deixat treballats i que els propers mesos han de veure la llum i fer-se realitat. Com també estarem atents a tot allò que es proposi i que s'allunyi del nostre ideal de poble. Abans de finalitzar, vull fer públic un profund i sincer agraïment pels companys i companyes que han estat treballant aquest darrer mandat al nostre grup municipal, i en especial a l'Albert Gil, per la dedicació, pels sacrificis personals i pel compromís amb el poble. Gràcies. Sense més, els desitgem sort i encerts, perquè la seva sort marcarà la sort del nostre poble. Salut, república i visca la Roca del Vallès. Gràcies, Xavi. Ara li donem la paraula al senyor Paco García. Gràcies, senyora alcaldessa. En primer lloc, felicitar-te, Marta, per ser la primera alcaldessa de la Roca i a Junts per haver guanyat en el seu moment les eleccions municipals al municipi. I com han dit tots els companys que m'han precedit, obrim un temps nou i a més un territori desconegut, perquè per primera vegada tenim un govern en minoria que no té una majoria al plenari. Va passar l'any 2007 i també va passar l'any 2011. Que va haver-hi un govern en minoria de 8, però amb majoria al plenari de 9. En aquests moments això no passa, hi ha un govern de 6, falten 3 vots per passar les coses pel plenari, i això crec que també ens obre a tots la possibilitat d'exercir la nostra responsabilitat i també la nostra capacitat de negociació, de presentar propostes que siguin bones pel municipi i de saber aportar tots plegats en els diferents àmbits tot allò que permeti millorar la situació de la Roca del Vallès, la situació de l'Ajuntament, que com tots sabem acumula tota una sèrie de problemes que venen de ja uns quants anys i que caldrà afrontar i solucionar o començar a solucionar al llarg d'aquest mandat. Nosaltres, el grup municipal socialista, com hem fet sempre, com vam fer en el mandat anterior, malgrat que hi havia una majoria absoluta al govern, estenem la mà per parlar, per negociar, per acordar totes aquelles coses, aquelles propostes que presenti el govern que siguin positives pel municipi, i evidentment també plantejarem aquelles coses que pensem que s'haurien de tirar endavant i que considerem positives. Crec que s'obre un temps nou, un temps de parlar molt, de negociar molt i de, sobretot d'acordar aquells temes essencials per tirar endavant i per millorar la qualitat de vida dels ciutadans i de les ciutadanes, que en definitiva és la raó per la qual ens presentem tots a les eleccions. Moltes gràcies. Este, és que hi ha l'ordinador. Vale.
Bé, gràcies a tothom per acompanyar-nos avui, a mi i a la resta dels membres del consistori, en un dia tan important i solemne per tots. Primer de tot, vull donar la benvinguda als nous regidors i regidores d'aquest plenari, David, Joan, Jordi, Imma, Marta, Raül, Míriam... Si no em deixo ningú... Desitjo que aquesta nova etapa de la vostra vida sigui molt profitosa pel poble i també per vosaltres. També vull expressar el meu sincer agraïment als anteriors governs i alcaldes que han servit al nostre poble. És molt important reconèixer la seva tasca a favor del servei públic. Han dedicat anys de la seva vida, 24 hores al dia, 365 dies a l'any, i també vull aprendre de l'experiència i la saviesa que ens han deixat. Avui vull tenir també un especial record als regidors d'aquest darrer mandat, que ja no són amb nosaltres, que no han entrat al plenari, gràcies a la Roser, a l'Albert Bassa, a l'Ainhoa Herrera, al Jordi Bacardit i al David Espunya. Han estat 4 anys en què hem pogut treballar plegats. Moltes gràcies també per la vostra feina i dedicació. Iniciem doncs avui un nou mandat. Un mandat històric per diversos motius. En primer lloc, perquè em trobo davant de vosaltres com la primera alcaldessa del nostre poble. És un honor immens i un privilegi poder representar-vos i treballar amb vocació de servei públic pel bé de la nostra comunitat. I també ho és ser dona i estar davant d'aquest repte. Caldrà, però, seguir treballant des de la política, l'escola, la societat en general i en la màxima responsabilitat perquè arribi el dia en què no sigui notícia que una dona sigui la primera alcaldessa en democràcia del seu poble. Nenes, noies, dones, empoderem-nos i prenem el poder per promoure canvis tant a la nostra vida personal com a la nostra societat. L'empoderament és l'actitud, la força que ens permetrà arribar allà on ens proposem per assolir rols i càrrecs de responsabilitat i aportar-hi el nostre coneixement, talent i experiència. Com a primera alcaldessa, sóc plenament conscient del valor i la perspectiva que les dones aportem a la presa de decisions. Per tant, promourem polítiques inclusives que afavoreixin la igualtat d'oportunitats i treballaré perquè la nostra societat sigui justa i equitativa. Avui, malgrat les dificultats, mirem el futur amb esperança i determinació. Sé que el meu equip i jo estem preparats per afrontar els reptes de govern, un govern en minoria que exigirà el millor de tots nosaltres. Aquest mandat haurà d'estar marcat per la transparència, la humilitat i la comunicació amb la resta de membres del plenari. Caldrà que siguem generosos, nosaltres des del govern i vosaltres, companys del plenari, des de l'oposició. No podem perdre mai de vista que qualsevol oportunitat perduda és una pèrdua pel poble. Cal que entre tots portem a la Roca del Vallès a la seva millor versió. La confiança també serà un element clau si volem que aquest govern sigui eficaç. Vull que cada ciutadà i ciutadana se senti segur i confiat en la nostra gestió, basada en la responsabilitat i servei públic. Agafem aquesta tasca amb passió i determinació i un fort sentit del deure. També obrim les portes de l'Ajuntament a la participació ciutadana, als suggeriments i a les crítiques constructives. Només a través de la col·laboració entre govern i ciutadania podrem aconseguir objectius compartits. Soc conscient que les crisis són oportunitats i en aquest moment tenim una oportunitat que no podem deixar perdre. Que el poble estigui viu, que estigui alçat i expressi les seves necessitats és salut democràtica i ens ha d'obrir la porta a una nova manera de relacionar-nos, de manera col·laborativa i en igualtat de condicions, sense línies vermelles insalvables. No és qüestió ni de guanyar ni de perdre, és qüestió de treballar pel poble. Tenim molta feina per davant, en sóc molt conscient, però estic segura que serem capaços de fer-la. Tots i totes ja volem que sigui dilluns per posar-nos a treballar i continuar fent feina per les famílies, per la gent gran, pels joves, per la cultura, pel desenvolupament econòmic, per la justícia social, en definitiva, per tots vosaltres. Avui comença una nova etapa per mi, plena d'il·lusió i responsabilitat, però també obro un parèntesi a una altra que ha estat molt important a la meva vida.
Fa 32 anys que sóc infermera. La meva vocació de ben petita és cuidar les persones i ara us vull cuidar a vosaltres des d'una altra perspectiva. Vull donar les gràcies a les meves companyes que estan aquí avui acompanyant-me de l'Àrea Bàsica de Salut de la Roca pels darrers gairebé 22 anys amb vosaltres. Anys on hem treballat colze a colze per millorar la salut i també per alleujar el patiment de les persones. On m'he sentit membre d'una gran família, amb les alegries i maldecaps del dia a dia. De fet, encara no em faig càrrec, que tardaré un temps a tornar a treballar amb vosaltres. De veritat que us trobaré a faltar. Mercè, Mireia, la Maria, que és la meva resident, que ha sigut la seva tutora clínica durant la seva residència d'infermeria. Moltes gràcies per tot aquest temps que he passat amb vosaltres. Avui també... també sento l'escalfor de la família, que sou avui aquí expectants, acompanyant-me i fent-me sentir acaronada i tranquil·la. Aquests dies han estat complicats, amb sentiments contradictoris, sense poder gaudir dels resultats electorals de manera tranquil·la i assossegada. Avui és un gran dia, un dia molt important a la meva vida, i per això em sento afortunada que estigueu aquí amb mi, al meu costat. Us estimo. Jordi. Jordi, tots dos sabem que la vida se'ns complica, però tu saps prou bé el que és una passió i treballar per un somni. Ara et demano i necessito més que mai que m'acompanyis en aquest camí, que no serà planer, però que junts el caminarem amb pas ferm i segur. De reptes difícils n'hem aconseguit molts i n'hem treballat molts també, i aquest n'és un altre que segur que ens farà més forts. Ariadna, Marta, Maria, sempre sereu les meves nenes. I m'agradaria que seguiu tan orgullós, que seguiu estant orgulloses de la vostra mare en aquesta nova etapa com a alcaldessa del vostre poble, igual que jo ho estic de vosaltres. Finalment, vull agrair el suport de totes les persones, veïns i veïnes que ens heu confiat el vostre suport. A tothom que ens heu acompanyat en el camí i que de ben segur que seguirem fent-ho. Sé que no hi ha camí fàcil, però la il·lusió i la feina sempre donen bons fruits. Sempre dic que els somnis no passen, sinó que es treballen amb disciplina, esforç i sacrifici. El meu somni és que tots vosaltres, gent de la Roca, de Sant Agnès, de la Torreta, estigueu orgullosos del vostre poble. I ara que jo sóc la vostra alcaldessa, però mai sense deixar de ser la Marta, us dic convençuda que seré valenta, que prendré decisions, que buscaré solucions i que em deixaré la pell per tots vosaltres. Visca la Roca, visca Sant Agnès i visca la Torreta. Moltes gràcies. Ja està, donem per finalitzat aquesta sessió plenària de Constitució de l'Ajuntament. Ja està, no? I vinga, a celebrar-ho tots amb les vostres persones estimades i ens veiem ben aviat. Gràcies.